Bona tarda a tothom i moltes gràcies per estar aquí. Aprofitem per presentar primer a l'equip que estem aquí, al baix acústic, també a la guitarra i a la direcció musical d'este projecte, Quique Pellicer. Quique Pellicer és d'Amposta i va néixer a París, circumstancialment, però ell és de París, també és de París. I a la guitarra, Paco Prieto, de Jesús. Aquí no cal explicar-ho, però sempre que anem fora diem que, quan diem Paco Prieto de Jesús, diem que Jesús no és una ordre religiosa, sinó que és una EMD de Tortosa. I acompanyant-los a la veu, perquè la veritat és que el que faig aquí és acompanyar-los en la veu, és a Arturo Gaia, de Tortosa. Començarem en una cançó que porta per títol Els companys. Si la voleu compartir en natros, els dos últims versos de cada estrofa se repeteixen, cantant. Si t'arriba el dematí, penses que ha passat un dia. Si t'arriba el dematí, penses que ha passat un dia. Han passat dies i anys i sempre és el mateix dia. Han passat dies i anys i sempre és el mateix dia. Dia de mort i de dol, dia que mai no es voldria, dia de mort i de dol, dia que mai no es voldria, per això ningú no el vol, encara que encara sia, per això ningú no el vol, encara que encara sia. Temps de por i patiment, temps tan llarg que hi ha qui es cansa. Temps de por i patiment, temps tan llarg que hi ha qui es cansa. Temps batejat amb vermells, de sang, de sol i esperança. Temps batejat amb vermells, de sang, de sol i esperança. La veritat, perquè viure així és mentida. Saps que tens la veritat, perquè viure així és mentida. Tens forces per esperar, perquè és més forta la vida. Tens forces per esperar, perquè és més forta la vida. Arribarà el dematí, que el plor serà d'alegria. I arribarà el dematí, que el plor serà d'alegria. Només per aquest fruit jo la vida donaria. Només per aquest fruit jo la vida donaria. Només per
aquest fruit. Jo la vida donaria només per aquest fruit. Jo la vida donaria. Em preguntes, mare, com és Barcelona, lo món dels artistes. Em preguntes si parlant com a casa mantenen a Catalunya, si tot va bé, si ja menjo una miqueta més. Em preguntes lo que sento viatjant en avió. Em preguntes si estic aprenent, perquè dius que mai no se sap tot allò que és necessari saber. Em preguntes si me'n recordo de vostè, del pare, dels germans, de la família, dels d'Alcoi, companys, amics, novietes. Si m'agrada encara Alcoi. Em preguntes, ets dels nostres? No ens oblidaràs els pobres? Per a ella el món és clar, pobres i rics. I em preguntes, ets feliç? Plovia aquell dia perquè vull, perquè tinc ganes que plogués. Sortia ella de casa perquè vull, perquè tinc ganes que sortís. Tenia jo un paraigües perquè vull, perquè tinc ganes de tenir. Vaig dir-li de tapar-la perquè vull, perquè tinc ganes d'ajudar. Va dir-me encantada perquè vull, perquè tinc ganes d'encantar. Va rapar-se a mi perquè vull, perquè tinc ganes d'estimar. Vam viure un món preciós perquè vull, perquè tinc ja ganes de viure. Després farem parlar perquè vull, perquè tinc ganes de parlar. Vam volar pel món perquè vull, perquè tinc ganes de volar. Vam sentir un món nou perquè vull, perquè no m'agrada que vinga. Perquè vull. Vam veure millor perquè vull, perquè sé que és millor. Vam menjar el més bo perquè vull, perquè sé que es pot menjar. Vam viure en gent preciosa perquè vull, perquè estic tip de la contrària. Tot era meravella perquè vull, perquè estic fart de fàstic. Tot era
esperat de tothom perquè vull, perquè tot és de tots. I acabo la cançó perquè vull, tot comença en un mateix. Sí, senyor. Moltíssimes gràcies. Dir-vos que per a nosaltres és un privilegi cantar les cançons de l'Ovidi, haver estat tot aquest any cantant les cançons de l'Ovidi i esperant també que no sigui necessari cap més aniversari especial per tindre a l'Ovidi sempre present, perquè estem davant d'una figura i d'un repertori i d'una manera de dir les coses més necessària que mai. Per tant, el que volem, el que pretenem, el que ens agradaria és un retrobament en l'Ovidi, però sense nostàlgia, sinó en aquest sentiment de figura necessària i més actual que mai. Per això estem aquí i per això diem gràcies, Ovidi. Continuarem en una de les primeres cançons que va fer i una de les últimes que li van deixar cantar. Vostès sabran, vosaltres, que quan cantava l'Ovidi hi havia la censura. I la censura era una institució que solia dir quines cançons se podien cantar i quines no es podien cantar. I esta no li deixaven cantar. Per què no li deixaven cantar si en principi ja veureu que és una cançó ingènua, innocent, que parla d'una samarreta que ell s'estimava molt? És veritat que era vermella, però al fi i al cap era la seva samarreta estimada. I el que passa és que no li van prohibir per això, sinó per una anècdota. Durant la cançó l'Ovidi va parlant dels seus oficis. A l'Ovidi el coneixem la majoria de nosaltres com a artista de cine, actor de teatre, cantautor, però a més va fer 30 i tants oficis, 33 me sembla, tants com l'edat de Crist. I crec que va fer de cambrer, de ferrer, de fuster, de repartidor de pizza, i inclús va fer de perruquer de dones. I a la cançó parla d'alguns dels seus oficis i diu que quan treballava de ferrer treballava en el martell i quan treballava de pagès treballava en la corbella. Justament el martell i la corbella eren les dues eines que eren el símbol del Partit Comunista. Bé, doncs per aquesta petita anècdota, aquesta cançó no li van deixar cantar fins a la mort del dictador. Memòria històrica. Per trencar una mica el gel us anem a demanar la col·laboració vostra. Se tracta de cantar en nosaltres un trosset de la cançó, un trosset molt petit, només una paraula que diu progressista. Progressista o progressiste, depèn de com fiquéssiu l'última vocal, depèn del català que parleu. Diu així, diu gairebé no comprenc perquè la gent quan em veia pel carrer em cridava progressista. I diu així. En música funciona així. Gairebé no comprenc perquè la gent quan em veia pel carrer em cridava progressista. Molt bé. Ja està. La samarreta. Jo sóc fill de família molt humil, tan humil que d'una cortina vella una samarreta em feren vermella. D'ençà per aquesta samarreta no he pogut caminar ja per la dreta. He hagut d'anar contracorrent perquè jo no sé què passa, que tothom que em ve de cara porta el cap topant a terra. D'ençà per aquesta samarreta no he pogut sortir al carrer ni treballar el meu ofici fet de ferrer. He hagut en el camp guanyar jornals, així la gent ja no em veia, jo treballava en la corbella. I dintre de tots los mals sé treballar en les dos coses, en lo martell i la corbella. Gairebé no comprenc perquè la gent quan em veia pel carrer em cridava progressista. Jo crec que tot això era
promogut pel seu despiste. Potser un altre en les meues circumstàncies i hagués canviat de samarreta, però jo que m'hi trobo molt ben ella, perquè abriga i me l'estimo, i li prego que no se me faige vella. Moltes gràcies. Continuarem en un balset dedicat a una dona d'Alcoi. Ovidi va néixer a Alcoi i va morir a Barcelona. I li va fer un vals a una dona que es deia Tereseta la Loca, universalment coneguda per este homenatge a Teresa. Com un record d'infantesa, sempre recordaré a la Teresa ballant el vals. Potser fos l'últim fet amb algú que estimés abans que un bombardeig la tornes boja. Tots los xiquets la seguien i en un solar apartat ens instruïen al seu voltant. Mig descabellonada ens mostrava les cuixes i ens donava lliçons d'anatomia. Ella ens va dir d'on venia i que els reis de l'Orient no existien ni llops ni esperits. Ens parlava de l'amor com la cosa més bonica i preciosa, sense pecat. Ens ensenya a ballar, a cantar i a estimar. D'això ella era la que més sabia. En una floreta al seu cap i un mocador negre al coll i faldes llargues i un cigarret. Va ser la riota pels grans i la mestra més volguda pels infants. Ara de gran comprenc tot lo que per tu sent i et llanço un homenatge als quatre vents, com un record d'infantesa. Sempre recordaré a la Teresa ballant el vals. De l'Ovidi hem après moltes coses, una de molt important, a parlar clar. Les coses clares arriben millor. I si a més de parlar clar, parlem també en una certa humilitat, en una certa tendresa, doncs encara millor, perquè no cal ofendre d'una manera sense sembla un discurs de missa això, però el poder de la humilitat, no? Però l'Ovidi en realitat tenia esta gràcia i a més de dir les coses clares en tendresa, en ironia, li posava també una petita dosi de mala llet i llavors això ja era una mescla explosiva. Esta cançó n'és un bon exemple. Va com va. Mala llet però poqueta, tampoc. La justa. A tu t'emprenya molt que jo tingui mania. Va com va. A mi m'emprenya molt que tu vaigues fent via.
va com va. A tu t'han dit preciós, a mi m'han dit tu calla, va com va. I jo no vull callar mentre tu tens la tralla, va com va, va com va. A tu t'han dibuixat i jo trenco la ploma, va com va. A mi m'han fet ple d'odi, a tu t'han fet de goma, va com va. A tu t'han dat l'herència i a mi m'han dat la vida, va com va. A mi em toca lluitar i a tu prendre la mida, va com va, va com va. Si jo no en tinc per mi i tu no en tens mai prou, va com va. I ets tu qui reps de mi, jo de tu cobro un sou, va com va. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va, pensa que sols diré fins que més no podré, va com vull, com volem. Sí, senyor. Si jo ja m'he cansat d'anar vivint dient el va com va, pensa que sols diré fins que més no podré, va com vull, com volem. A tu t'emprenya molt que jo tingue mania. Què hi farem? Esta cançó era una queixa, i la cançó que ara ve és una conseqüència de la queixa. Perquè què ve després d'una queixa? Què sol vindre? Una garrotada. El que passa és que les garrotades mai s'espera on venen, últimament encara més. N'hi han d'anada, n'hi han de tornada, n'hi han que van cap aquí, n'hi han que van cap allà i n'hi han que venen de qui menys te ho esperaves. Potser l'Ovidi, pensant en les garrotades i coneixedor de tot això, ne va fer un tango que porta per títol Garrotada en swing. Si la volen cantar en natros, també hi ha un cor que diu Garrotada cantarem, també una mica cridat. A veure, fem una prova, 1, 2, 3, Garrotada cantarem. Molt bé, una mica emprenyats, Ja ho estem, diu. Garrotada en swing. Sí, senyor. Aquí teniu lloc, Just a la fusta, just a la fusta, just a la fusta, just el garrot. Garrot, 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 de dalt en plot, de baix en plet, de cop ben fort. Garrot, seràs l'esport del futuret, del futurot. Garrot, faràs el sot, faràs molts sets, faràs la sort del que viu mort, del treballet amb mala sort. Garrotada cantarem,
La vida és deliciosa, garrotada cantarem. La vida és carinyosa, garrotada cantarem. La vida és tan preciosa, garrotada cantarem, que ens fa la mà nerviosa i el nervi ens portarà al lloc que ens pertoca. Justa la justa, justícia justa, justa la fusta que ens justifica. Pica, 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 mai no et canses de picar. Ale, Paco, sí. Paco Prieto, garrotada cantarem. La vida és deliciosa, garrotada cantarem. Carinyosa. La vida és carinyosa, garrotada cantarem. Tan preciosa. La vida és tan preciosa, garrotada cantarem, que ens fa la mà nerviosa i el nervi ens portarà al lloc que ens pertoca. Justa la justa, justícia justa, justa la fusta que ens justifica. Pica, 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 mai no et canses de picar. Una de les aportacions grans de l'Ovidi a la cançó en català va ser donar a conèixer alguns dels nostres grans poetes. Sempre s'ha dit que el millor que li pot passar a uns versos és que algú els hi posa música. I així els versos adquireixen un vehicle universal que els pot fer arribar vés a saber on. De la mateixa manera que gràcies a músics com Paco Ibáñez hem conegut els millors poetes en literatura castellana, gràcies a Ovidi hem pogut conèixer també els versos d'alguns dels noms més importants de la poesia en la nostra llengua, com per exemple Josep Maria de Sagarra, Vicent Andrés Estellés, Salvador Espriu o Joan Salvat Papaseit, de qui ara us oferim un poema que cantem, que toca Paco i canto jo sol perquè Quique se'n va. O no? Te quedes aquí. Bueno, no toca. Estava fent-ho llarg a veure si marxava, però no marxa. Bé, perquè ja us he dit abans que Quique, a part de tocar el contrabaix, és el director musical d'aquest projecte. Això també és un disc que vam gravar fa 4 anys, el 2011, i ja sabeu que de vegades ell com a productor del disc, sabeu que de vegades els discos se solen estar gravant a hora de músic, a les 3 del matí, que és quan diuen que et ve la inspiració, i estàvem allà a l'Olleria, a un estudi, a un poble que es diu l'Olleria, entre Xàtiva i Alcoi, i eren les 3 del matí. Aquesta cançó havia de tindre uns altres arranjaments i una altra instrumentació, però Quique va dir, escolta, anem a canviar-ho tot, ho farem diferent, que Paco toque la guitarra, que Arturo cante i que s'escolten bé un a l'altre i a veure què surt. I se'n van a dormir. Sí, és veritat, no? I nosaltres vam fer això, això és el que vam gravar al disc i intentarem fer-ho igual, si no és que l'emoció mos traiciona. Poema sense acabar de Joan Salvat Papaseit.
quin doll d'aigua a la font. Ara que és vespre i la lluna s'afanya a pujar la carena i ronda el cafidel a la serena, perquè el seu amor capritxós i destre l'oliva és a l'amada sota la lluna al vol, en el porxo del barri de la masia quieta, adormida pels grills, adormida pels grills, mis senyors de la cleda i dels pins. Quin doll d'aigua a la font, ara que és vespre i el vent també és a joc, i el vent també és a joc, i els romanins només desperts escolten, perquè demà al matí puguen parlar d'amor en les farigoleres fins l'hora de la sesta, que és quan reposa el pou, que és quan reposa el pou, i canten les cigales esguardant la ginesta, i ells agafen el son, i ells agafen el son. Quin doll d'aigua a la font, ara que és vespre i la lluna ha assolit les cimes cobejades i l'estrella primera, lluerna dels camins, és perduda entremig les immenses miríades, i als confins de la terra, i als confins de la terra, tots els enamorats es besen i s'estrenyen de l'una a l'altra serra, de l'una a l'altra serra. Tots els enamorats es besen i s'estrenyen. Quin doll d'aigua a la font, ara que tot és nou, perquè la lluna és plena, perquè la lluna és plena. Quin doll d'aigua a la font, quin doll d'aigua a la font, ara que tot és nou, perquè la lluna és plena. Moltíssimes gràcies. Cantarem ara una de les cançons probablement més conegudes de l'Ovidi, que és La Fera Feroce. La Fera Feroce té una història que val la pena recordar també per allò de la memòria històrica, que és bonic, la cançó catalana també té memòria històrica. La Fera Feroce està inspirada en una manifestació de treballadors dels anys 60. Sabeu que als anys 60 només s'havia una tele, i era en blanc i negre, i parlaven només del que volien, del que no volien no en parlaven i no hi havia cap problema. Però aquell 1 de maig, aquella manifestació de treballadors s'anunciava tan gran, que en aquella tele no van tindre més remei que parlar-ne una mica. I en parlaven, l'anunciaven una miqueta fent temor a la gent, anunciant-la dient que oco, que la gent no sortigués al carrer, que podia passar qualsevol cosa, com si hagués de vindre un terratrèmol. I l'anunciaven com una fera feroce. Tant és així que les cròniques diuen que hi va haver gent que van a les botigues a comprar menjar i a emmagatzemar arròs, farina, oli, pa, vi, com si hagués de vindre una guerra. Van omplir la casa de menjar. Va arribar el 1 de maig, se va fer la manifestació de treballadors
i no va passar absolutament res de tot allò. Va ser, al contrari, va ser un exemple de civisme i diuen que a poc així vam anar construint un país millor. Mira si mos ho sabem. Avui en dia hi ha moltes teles, ja ho sabeu que n'hi ha moltes i totes són en colors, però quan se tracta de parlar d'una cosa que no és de l'interès de qui paga aquella tele, doncs també la continuen anunciant com una fera ferotge o no anunciant, que és el pitjor. Nosaltres al disc, en este disc del que us parlàvem abans que vam gravar a l'Olleria, vam tindre el privilegi, perquè teníem molts de col·laboradors en este disc, que per cert si després lo voleu lo tindrem aquí. Tenim molts de col·laboradors com Pep Jimeno Botifarra, Miquel Gil, Pepet i Marieta, els nostres companys de Quico el Celí el Noi i el Mute Ferreries, i vam tindre el privilegi de posar una veu femenina en esta fera. I li va posar la veu la Montse Castellà, que casualment, i és veritat, està aquí i li anem a demanar a veure si li vol posar també en directe la veu a la fera. Montse Castellà. Si mos volen acompanyar, ja saben que per a fer la fera ferotge, Ovidi ho fer així, ho farem igual, se tracta de fer la corneta. Com quan jugàvem a fer la corneta. Molt bé. 1, 2, 3 i... Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera ferotge del parc s'escaparà. Es prega a les senyores, compren força aliments i no surten de casa fins que torna el bon temps. Tot el que tinga cotxe, que fot el camp corrents i se'n vagi a la platja, a la torre o als hotels. L'alcalde s'encarrega, fent ús dels seus poders, de la fera ferotge, deixar-la sense dents. El que això no compleixca, que no es queixe després, si per culpa la fera ell rep algun torment. Que no tinc ni casa, ni cotxe, ni un carret. Em vaig trobar aquell dia la fera pel carrer, tremolant i mig mort. Ai, Déu, redeu la fera! I em veurem tan fotut, em va dir molt planera. Xicot, per què tremoles? Jo no te'n menjaré. I doncs per què t'escapes del lloc on tens marcat? Jo vull parlar amb l'alcalde i dir-li que tinc fam, que la gàbia és petita, jo necessito espai. Los guàrdies que la veuen la volen atacar. La fera es defensa, no la deixen parlar. Com són molts i ella sola, no pot i me l'estoven, i emprenyes per la faena, a la gàbia me la tornen. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera ferotge ja no ens traurà la son. I gràcies a la força no passa res de nou. Tot és normal i maco i el poble resta en pau. Montse Castellà. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Montse. De veritat que no estava previst, eh? Se pressuposa que un aparell molt gran i estrany s'acosta a la Terra. No sabem si en so de pau o de guerra. Se pressuposa que tan sols ve a buscar mà d'obra. Mà d'obra. I que aquí està el gran perill que passem. Se pressuposa que no tardarà en arribar ni molt ni gaire. Gens. A hores d'ara ja deu ser a prop. Se pressuposa que no són gent com nosaltres. No són humans. Són com màquines. No són humans. Són com màquines.
estranyes màquines que ho poden tot, que ho xuclen tot, que tot ho volen. Se demana calma al poble. No patiu, se prendran mesures. Calma, tranquil·litat. Calma, tranquil·litat. Calma, tranquil·litat! El poble està calmat, no s'ha posat nerviós. El poble està calmat, no s'ha posat nerviós. El poble està calmat, no s'ha posat nerviós. I més d'un ha pensat, home, si paguen millor. Serà una cançoneta de ciència-ficció que porta per títol De l'espai no te'n refies mai. Bé, i ara us cantarem dos cançons. Tenim el privilegi d'oferir-vos dos cançons inèdites de l'Ovidi. Dos cançons, quan vam fer este treball, una de les primeres coses que vam fer va ser viatjar al COI. Hem estat 2 vegades al COI per fer este treball. La primera per poder conèixer l'entorn de l'Ovidi, per fer el treball en proximitat. I vam anar, els vam explicar el nostre projecte, els vam explicar que teníem la idea de portar l'Ovidi a l'equipatge mentre tinguéssim salut, vida i ganes, i els va agradar la idea i ens van obrir totes les portes. I una de les coses que ens van oferir són aquestes dues cançons que us cantarem, que l'Ovidi no va arribar a gravar-les en disc. Les va cantar en directe bastantes vegades, però no hi va arribar a posar la veu a un disc que havia de dir-se Very Good i que se van gravar només les bases instrumentals, però ell ja no hi va posar la seva veu. A més, en este disc del que abans us parlàvem, també tenim el que per a nosaltres va ser un gran regal, que és que el propi Toti Soler va posar la seva guitarra en aquestes dues cançons. O sigui que tenim el privilegi per a nosaltres d'haver pogut gravar aquestes dues cançons inèdites, acompanyades a més en la guitarra del Toti, que com vostès molts de vosaltres sabreu, va ser el company artístic de l'Ovidi durant bona part de la seva trajectòria. La primera d'aquestes dues cançons porta per títol L'Arc de Sant Martí, l'arcoiris. La cançó parla de que la vida és com un arcoiris, però que també inclou el color negre. Una conversa imaginària entre l'Ovidi i el seu amic Joan. Farem una miqueta de jazz. Heu de seguir els dits del mestre Pellicer. En concentració perquè portaran vostès el ritme. Sobre un verd d'esperances va trobar un dia qualsevol a qualsevol lloc. Patejava el seu tros amunt i avall i el verd que als peus creixia no era verd. Sobre un groc de fortunes va trobar un dia molt concret dins el seu lloc. Corria pel seu tros amunt i avall i el groc de la fortuna no era groc. No és de colors, Joan. No és de colors la vida i en canvi és de colors. T'ho dic foll i embriac, si no, no t'ho diria. Sobre un gris de treball
se va trobar. Fos dia de pluja i de buidor. Treballava el seu tros mesos i anys, i el gris que treballava era més gris. Sobre un roig de justícia es va trobar aquell dia que ell va saber d'ell. Defensava el seu tros en la raó, mentre del tros creixien 1000 barrots. No és de colors, Joan, no és de colors la vida, i en canvi és de colors. T'ho dic foll embriac, si no, no t'ho diria. Sobre un blanc de llençol se va trobar el dia lleig que el gris se'n va cansar. Refredava el seu tros a poc, i el seu blanc se fonia en lo llençol. Sota un blau cel terra t'has trobat un dia intranquil pels qui són dalt, que aniran passejant-se pel seu tros i no et donaran pau ni soterrat. No és de colors, Joan, no és de colors la vida, i en canvi és de colors. No sé com és la mort, si veus colors avisa'm. No sé com és la mort, si veus colors avisa'm. Ja els poden aplaudir, que es canta molt a gust aquí al mig, de veritat. La segona de les dues cançons inèdites de l'Ovidi porta per títol Very Good. Very Good són dues paraules, una anglesa i una catalana. Very és catalana, veneno, i good és una paraula anglesa que vol dir bo, veneno del bo. Què és veneno del bo? La vida. Lo tabaco. Lo que dius? Què has dit? Lo tabaco. Veneno del bo, per a matar, veneno per a matar, i és la vida. La vida, més o menys el que ve a dir esta cançó, és que té moments difícils que tots han viscut, moments durs, i també té moments dolços, com el que ara estem compartint. Almenys per a nosaltres és molt dolç, suposo que vostès estan també a gust. Llavors dius, xei, que bé que estem. Però al cap d'un moment dius, però que no se n'entera ningú, que no ho crides massa, no ho crides massa que estem bé. Doncs bé, la cançó més o menys ve a dir això. Very good. No és estrany que el verí em faci companyia, ni és motiu submergit de folla covardia, ni tan sols és mania.
Si prop de mi tinc el verí que em rosega com un corc gegant, és per tirar de la rifeta, posar-me ulleres estrambòtiques i veureu tot sense mirar-ho, passar la corda de filferro i anar seguint la baraneta. Si prop de mi tinc el verí que em rosega com un corc gegant, per anar rifant de la tireta i somiar tot lo que veig, fer la cançó i la comedieta, la foto i la llavor del greix, per anar seguint la baraneta. I bon dia, que fa por, potser no ho crides massa, no ho crides massa. I quina joia de món, potser no ho crides massa, no ho crides massa. Una vida és una i prou, res més. Ja pots cridar-ho, ja pots cridar-ho. Sí, senyor. Si prop de mi tinc el verí que em rosega com un corc gegant, per anar esperant l'amor de festa, anar fent esquena per espentes, vore la mar dalt de muntanya, sentir el silenci a les palpentes, seguint la baraneta. Si prop de mi tinc el verí que em rosega com un corc gegant, és per sentir-me jo més lliure, tindre el desig foll d'haver dit i enfotre'm de mi i de l'amo, xuclar l'encert, xuclar-me l'erro, sense mai perdre baraneta. I bon dia, que fa por, potser no ho crides massa, no ho crides massa. I quina joia de món, potser no ho crideu massa, no ho crideu massa. Una vida és una i prou, res més. Ja pots cridar-ho, ja pots cridar-ho. Doncs, molt bona nit, senyors. Good night i tapa't, good night i tapa't. Una vida és una i prou, res més. Ja pots cridar-ho, ja pots cridar-ho. Doncs, molt bona nit, senyors. Good night i tapa't, good night i tapa't. Una cançó de Josep Maria Carandell, que en principi havia de ser un conte per a xiquets i xiquetes, un conte infantil, i l'Ovidi, sense tocar un pèl de la lletra ni de la música, la va cantar per a gent gran i li va funcionar. Ja veuran per què, perquè és una cançó molt actual també, cada vegada més, perquè parla d'un rei que no estimava el poble. Parla d'un poble que no estimava el rei. Parla d'un poble que es queixava, que reivindicava i que quan ho feia era castigat. Com més se queixava, més castigat. I com més raó tenia, més castigat. I parla d'un poble que al final fa l'única cosa, la millor cosa que pot fer el poble,
si és que vol tirar endavant, que és ajuntar-se. La cançó de les balances. Doncs era un rei que tenia el castell a la muntanya. Tot el que es veia era seu, terres, pous, arbres i cases. I al matí des de la torre cada dia les comptava. La gent no estimava el rei i ell tampoc no els estimava, perquè de comptar en sabia, però amor no li quedava. Cada cosa tenia un preu, la terra, els homes, les cases. Un dia un noi del seu regne fora al castell va posar-se i va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. I va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. Quan vindrà el dia que l'home valga més que pous i cases, més que les terres més bones, més que les plantes i els arbres. Quan vindrà el dia que a l'home no se'l pese amb les balances. El rei que va sentir el noi el va fer agafar i amb ràbia va ordenar que li donessin 150 bastonades i a la torre el va tancar, castigat a pa i aigua. Però el poble encara sap la cançó de les balances i quan s'ajunten els homes rient i plorant la canten. I quan s'ajunten els homes rient i plorant la canten. I quan s'ajunten els homes rient i plorant la canten. I quan s'ajunten els homes rient i plorant la canten. Moltíssimes gràcies. Una cançó inspirada en una altra cançó que va fer un gran amic de l'Ovidi, que es deia Georges Brassens, un cantautor francès que vivia a Sète, una ciutat al sud de França, a la vora del Mediterrani, i Brassens va escriure una cançó que es deia Súplica per ser enterrat a la platja de Sète. Era com un testament, no?, en forma de cançó. I bé, quan va morir, suposem que per qüestions legals això de que t'enterren a l'arena no deu ser gens fàcil, doncs lo van enterrar però al cementeri. Però si vas al cementeri de Sète veus que des de la tomba de Brassens se veu la mar, se veu la platja, algo és algo, algo en va treure. Ovidi, molt inspirat en la cançó del seu amic, també va escriure un testament que pensem que és un dels testaments més divertits que mai s'han arribat a escriure. Ovidi també demana moltes coses per al dia que es morigue, a la seva mort li diu les meues vacances. Diu que quan morigue, que com a bon valencià li fotiguen foc i porten les seues cendres en una capseta de cartó i les tiren pel barranc del Cinc. El barranc del Cinc és un barranc que hi ha allí a Alcoi, on la gent va al camp, no? Que a Paco aquesta cançó li agrada molt perquè diu, mira, quan cantem les cançons de l'Ovidi estem fomentant la poesia, el compromís i a més fomentem los berenars a la muntanya. I és veritat, i és que al final tot va pel mateix camí, tots mos ajuntarem al mateix puesto, compromís, poesia i berenars a la muntanya, tot és la mateixa cosa, la mateixa filosofia. Doncs bé, les meues vacances. Sí, senyor.
senzill i ben alegre. Em creureu mort, jo n'hauré mort. Faré vacances, lo color negre que m'estimo se'n vindrà amb mi. Jo sol de negre, beveu conyac o vi o casalla, i si m'arriba el pressupost, beveu bon whisky, ràpidament me boteu foc. Soc valencià, i en una capsa de cartó, si no és molèstia pels amics, fiqueu la pols d'un servidor i el millor llibre de poemes d'aquell poeta que creieu és per anar passant l'estona amablement i al mateix temps aprendre, viure, conèixer coses i més coses per la propera cançó a fer. Porteu-me al Coi, que és el meu poble, i allà en comença el barranc dels 5, prop d'un romer, deixeu-me ja, així tindré l'aroma bona, i a prop també del rierol, així a les nits en la quietud vindrà la música, venga la música. Mireu també de fomentar los berenars a la muntanya, s'aproparan per fi a mi, dolces xicones, i despistant com qui no vol, alçaré els ulls entrant pels peus i arribaré fins al seu cor. Res d'adeus ni de records, vaig de vacances, qualsevol dia impensat vos tornaré a emprenyar en les darreres cançonetes, potser d'entrada us estranyeu pel nostre físic o la veu, però seré altre cop jo, doncs com lo mestre Maragall també crec jo en la resurrecció de la carn. Seré més jove i tornaré a estimar cada instant. Ai, les xiquetes, ai, les donetes, ai, quines joies. I si per cas jo no ho crec pas, encara dura, la vida dura, doncs altre cop de part dels bons, segurament com sempre passa, els hi diran que són dolents, que sou dolents, de part dels bons fins a la mort. Però llavors no em moriré, faré vacances, faré vacances. Ja veuen vostès qui és qui menys vacances fa en esta cançó, Paco Prieto. Gràcies. Lo primer en començar i l'últim en acabar. Que per cert, a Paco Prieto, allà on anem ho diem últimament, és un petit secret
d'equip és que a partir d'ara li diem Ganchito, perquè una vegada ens va dir que tots els guitarristes tenien un mal nom i ell encara no el tenia i va dir, dieu-me Ganchito, i que jo ja li diem, sé que si vostès li volen dir ens faran feliços. En ell més encara, però a nosaltres també, perquè ja no ens ho insistirà tant. Ganchito. Una altra de les aportacions de l'Ovidi a la cançó en català va ser la música, introduir repertori de la música d'arrel. Tot això que en els últims anys, gràcies a moltes iniciatives, entre les quals la d'aquí de Roquetes tenim lo Tradicionarius, se coneix molt el terme música folk català. Tot això fa uns quants anys no es coneixia i gent com l'Ovidi van ser dels primers en introduir aquests gèneres al repertori en català. També ho va fer la Maria del Mar Bonet, va ser també de les primeres. I una mostra d'això són aquestes valencianes de l'1 i el 2, que ara us cantarem, són uns fandangos, cosins germans de les nostres jotes d'aquí de l'Ebre. Cosins germans perquè també es construeixen en versos heptasil·làbics i també se canten de manera improvisada. El que passa és que nosaltres ara no ho farem, no cantarem de manera improvisada, sinó que també per allò de la memòria històrica cantarem aquells versos que va cantar l'Ovidi en aquesta cançó. Perquè ens sembla interessant, perquè veuran vostès també que la cançó demana coses que en aquell temps, en el franquisme, eren indemanables, perquè demana justícia, que no n'hi havia, demana llibertat, que no n'hi havia, demana amnistia, però no aquesta amnistia que va donar el PP per als delits fiscals, sinó amnistia per als presos polítics, que sí que n'hi havien, i esperem que no n'hi tornen a haver. I al final demana una cosa que en aquell temps, fixen-se, també era indemanable, que era el dret a l'autonomia, i tampoc se podia demanar. I aquesta cançó al final no li van prohibir, no li prohibien mai. I per què no li prohibien mai? Perquè ell, en aquella ironia que gastaven els cantautors, en aquelles voltes que els donaven les metàfores per a fugir de la censura, va convertir totes aquestes coses indemanables en un prec a la Verge dels Desemparats. Llavors, clar, ja no era una reivindicació, sinó que era com una oració, no li podien prohibir, era una contradicció, prohibir una oració a la Verge. Demanars i garrotades, si la voleu cantar en natros, si voleu picar de mans, si voleu ballar, el que vulgueu. Demanars i garrotades. El preu que es paga per viure, el preu que es paga per viure, quan més pobre ix més car, quan més ric el preu és lliure, pots pagar o no pagar, per pagar o no pagar, quan més pobre ix més car. Com que la cançó és per viure, com que la cançó és per viure, no volem violentar ni en la solfa ni en l'escriure a qui ens ha de perdonar.
de perdonar, no volem violentar. Qui perdona certes coses, perdona certes coses de la vara del manar, i depèn de com et poses, més o menys t'ha de pegar, més o menys t'ha de pegar. Qui perdona certes coses, demanar cigarrotades, demanar cigarrotades, ja n'estem fins dalt del cap, i amb aquestes valencianes ens volem manifestar, ens volem manifestar, ja n'estem fins dalt del cap. I ara per acabar, i ara per acabar, demanaré l'amnistia, toma, la justícia i llibertat i el dret a l'autonomia. Sí, senyor. Oiumos, oiumos, oiumos. Vinga, anem de tant. En alegria, verge dels desemparats. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bé, ara, abans de fer-los l'última cançó, si no me'n demanen una altra. No, l'Ovidi també avisava, nosaltres també avisem, perquè de vegades no saps mai els costums de cada lloc, i més avui hi ha una biblioteca que té els seus horaris, i alguna vegada ens hem trobat que dius, bueno, anem a fer l'última, fem l'última, i la gent en tota l'educació del món s'aixeca i se'n va. I tu te quedes en tots els visos preparats. Per tant, ja els avisem que si no me'n demanen una altra, farem l'última, però si me la demanen, la o les farem. A no ser que sigui molt tard, Begoña. Bé, també abans que res també us voldríem agrair a l'Ajuntament de Roquetes haver-nos donat l'oportunitat de fer este concert aquí, que a més és l'últim concert de l'any Ovidi que es fa. Per tant, moltíssimes gràcies i com diem abans, esperem que l'Ovidi no necessite anys especials per ser recordat, però aquest any ha servit
per a molt. Gràcies, Ovidi. I gràcies també, com no, a l'equip d'esta magnífica biblioteca. Begoña, Judit, Marc, moltíssimes gràcies per el vostre tracte, per acollir-nos i per fer-nos sentir tan a gust. Acabarem en un altre poema musicat per Ovidi, un poema de Vicent Andrés Estellés, el gran poeta del poble. Un cant a la terra, un immens cant a la terra. M'aclame a tu. Adéu-siau. M'aclame a tu, mare de terra sola, arrapa els teus genolls amb ungles brutes, invoca un homo secreta consigna, mare de pols, segresta d'esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa tu el que més estimava i canta el jorn del matí limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre en la clau al pany, el net destí, la sendera de llum. Sempre la nit il·luminant enter un vell futur, una augusta contrada. Seràs el ren que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els panys, seràs la llum il·limitada, seràs com fi on l'aurora comença, seràs forment escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tot esquinçat de l'emblema que puja. Seràs l'ocell i seràs la bandera. Jo pujaré diament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. Jo pujaré diament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré prec dels vents que em retornava sempre. A la guitarra, al baix acústic, a la direcció musical, Quique Pellicer. A la guitarra, Paco Prieto, Ganchito. A la veu, Arturo Gaya. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el
rec dels vents que em retornaves sempre. Moltes gràcies. Tant com estime la terra, ai, mare, jo no vull ser llaurador. Ai, mare, jo no vull ser llaurador. Si no em compren un tractor, ai, mare, que les xiquetes del poble, ai, mare, no em volen moure la mula. No vull fer verema a França, ai, mare, jo vull treballar a ma terra. Ai, mare, jo vull treballar a ma terra. I si no marxo no em caso. Ai, mare, que les xiquetes fadrines. Ai, mare, no volen xicots de mula. Jo no et puc donar la culpa. Ai, mare, tu pels fills vols lo millor. Ai, mare, tu pels fills vols lo millor. I és qui obliga el llaurador. Ai, mare, a deixar sa mare terra. Ai, mare, per ells mil malediccions. Ells mil malediccions. Arribacho. Moltíssimes gràcies. Això era una de les aportacions de l'Ovidi de gèneres d'arrel a la cançó en català. Estos cants de llaurador, que ell li va posar per títol Cançó de llaurador, i que a més són també cosins germans dels nostres cants de batre o dels nostres cants d'era de la sega de l'arròs al delta de l'Ebre. Bé, ja que tornem a estar feliçment els tres junts, cantarem l'última cançó, si no me'n demanen una altra. Perquè si me'n demanen una altra, los farem tornar a cridar allò de progressista. I si no, no. També dir-vos que el nostre equip durant tot aquest any, no només aquest any, sinó aquests 4 anys que portem en l'Ovidi a l'equipatge, també hem tingut i avui tenim en nosaltres l'equip de producció, a la Maria Elena Maureso, que és qui allí també té estos discos de Gràcies Ovidi. I a més,
també per allò que us diem abans de que el millor que els hi pot passar uns versos és que algú els hi posa música. També nosaltres tres, en la companyia, en la col·laboració de l'actriu Laia Oliveras, també companya nostra, han posat música als versos del poeta Enric Casases en un disc que es diu Sense pistola, inspirat en un llibre del poeta que es diu Ves Nagana. També este disc recient sortit de la cuina també el tenim aquí, si vostès se volen emportar un record. I bé, cantarem també dos poemes anònims. Un que es diu L'Esparver. I l'altre que es diu Ja m'agafen, me porten a la presó. Esta cançó, justament, hi ha cançons que no estan totes al disc, les anem fent noves cançons, anem traient noves cançons de l'Ovidi en aquella idea de continuar incorporant les seues cançons al nostre repertori. Esta cançó la vam fer justament fa unes setmanes en les que es parlava molt de guerra, d'esta guerra que dissortadament no mos deixa, i que quan se parla de guerra se parla molt de contrarrestar la guerra en més bombardejos, no? I no es parla mai d'anar contra l'arrel de la guerra, que és acabar en la gent que fa negoci gràcies a la guerra. I ja que estem a una biblioteca, i també estaria molt bé que la gent, en lloc de fer-se milionària fabricant armes, se fes milionària fabricant llibres. Al damunt de la tomba ha nascut un taronger, i a la branca més alta hi canta l'esparver, que diu en son llenguatge sempre de cara al vent. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer, maleïdes les guerres i aquell qui les va fer, maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Ja m'agafen i em lliguen i em porten a la presó. Senyor Batlle, perquè em porta a la presó. A la presó no t'hi porto ni per lladre ni traïdor, sinó perquè vull que em digues d'on has tretes tantes flors. Senyor Batlle, les he tretes de les penes del meu cor. Senyor Batlle, les he tretes de les penes del meu cor. Un taronger, i a la branca més alta hi canta l'esparver, que diu en son llenguatge sempre de cara al vent. Maleïdes les guerres i aquell
les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres. La samarreta i bon any. Moltíssimes gràcies. Sí, senyor. Jo sóc fill de família molt humil, tan humil que d'una cortina vella una samarreta em feren vermella. D'ençà per aquesta samarreta no he pogut caminar ja per la dreta. He hagut d'anar contracorrent perquè jo no sé què passa, que tothom que em ve de cara porta el cap topant a terra. D'ençà per aquesta samarreta no he pogut sortir al carrer ni treballar el meu ofici fet de ferrer. He hagut en el camp guanyar jornals, així la gent ja no em veia. Jo treballava en la corbella i dintre de tots los mals sé treballar en les dos coses, en lo martell i la corbella. Gairebé no comprenc perquè la gent quan em veia pel carrer em cridava progressista. Jo crec que tot això era promogut pel seu despiste. Potser un altre en les meues circumstàncies i hagués canviat de samarreta, però jo que m'hi trobo molt ben ella perquè abriga i me l'estimo i li prego que no se me faiga.